Benvinguts al videoblog Esgarrinxades utòpiques. Avui parlarem de l'Hotel Blanc a la platja de l'Alba Sabater, publicat per Columna Edicions. Ara que hi ha la mania d'etiquetar la literatura, hi hauria d'haver una categoria que fos la de novel·la tranquil·la. Si existís, que crec que no és el cas, la nova novel·la de l'Alba Sabater hi hauria de tenir un lloc de privilegi. L'Hotel Blanc a la platja reuniria tots els elements per ser-ne un exemplar arquetípic. També seria una novel·la que els psicòlegs haurien de recomanar per als pacients més estressats. L'Alba Sabater té la qualitat de fer-te llegir la seva novel·la ben a poc. La senzillesa del llenguatge, la claredat i la precisió en fan una lectura pausada en què vas descobrint petits detalls que obren el passat de la seva protagonista. La Virgínia, la protagonista, és una dona d'uns 50 anys, el pare de la qual acaba de morir després de molts anys de no veure'l. Això fa que hagi de tornar a la seva Girona natal, d'on havien marxat per anar a viure a Roma, i aquest retorn li provoca una mena de retrobament amb el seu passat en un moment de la seva vida d'importància, d'un moment important de la seva vida, perquè li acaben d'extirpar un pit. Les absències del pare i d'aquesta part del seu cos són els veritables resorts que fan que la commoguin i que li fan replantejar la vida. La seva autora parla sobretot del sentiment de pèrdua des de moltes vessants, tant per la mort del pare com per l'extirpació d'una part del seu cos, i parla sobretot de l'amor i de les arrels.